El matí de Catalunya Ràdio, amb Manel Fuentes. Aquesta és una tertúlia dels Reis, perquè va fer un comentari descriptiu dient que el jutge havia estat lent, només que això, i Déu-n'hi-do el que ha plogut des de que vostè era en aquesta mateixa tertúlia. Fa tot just una setmana. I va dir això, eh? Sí, la veritat és que no m'esperava que una simple anècdota contextualitzadora d'una pregunta que precisament em va fer el Jordi Sardà, no? De... Sí, en Xavier. Del jutge Cargol. Sí, el jutge ell Cargol. Parlava de la lentitud amb què s'està... I em preguntava, jo penso que molt encert, perquè això li interessa a l'opinió pública. Clar. Escolti'm, és normal aquesta lentitud amb què s'està tramitant aquest procés, o és que s'està donant algun tipus de tracte de favor per ser el senyor Millet qui és, no? I precisament en defensa del jutge instructor, és a dir, amb tota intencionalitat aliena a qualsevol ànim d'ofensa o de perjudicar la seva imatge personal, no? Vaig dir, no, escolti'm, jo estic convençut que és un jutge imparcial. L'únic que des del meu modest punt de vista s'està tramitant amb massa lentitud. I vaig explicar aquesta anècdota amb un to absolutament col·loquial. No? Ell s'ho ha pres com una ofensa personal. Una ofensa personal, així m'ho ha fet. S'han pogut veure vostè i el senyor Solà? Jo ho he intentat per demanar-li inclús disculpes privades, de dir-li, escolta'm, no era el meu ànim perjudicar a nivell personal o familiar. El jutge es parla de molt gràcia. Nosaltres els vam fer notar que vostè en cap moment va qüestionar la seva capacitat per jutjar. Sí. No, em sembla que... Això... Va dir que era un cargol. No vaig dir exactament jo. Això. Jo vaig dir que dins del món judicial tots tenim, o alguns tenim algun mote, sí. I ell en concret tenia aquest. Mm-hmm. Evidentment que no és un... I no hi ha pogut parlar. Ell ha dit que no acceptava les meves disculpes privades i, mira, jo aprofito la benentesa que tu m'ofereixes als públiques per fer-li disculpes públics, per demanar-li disculpes públics, perquè no era el meu ànim ofendre'l. Mm. Ara, això no significa que jo em retracti de la meva opinió crítica sobre que aquest procediment no s'està tramitant de la manera que és correcta. I això perjudica la imatge de la justícia davant de la ciutadania, no? Si volem recuperar el que dèiem una mica en la tertúlia de dilluns passat, si volem recuperar la confiança dels ciutadans en la justícia, no només s'han d'adoptar decisions legals, correctes des del punt de vista legal, sinó també justes. I lentitud i justícia són dos conceptes una mica antagònics, no? Quan es prenen decisions massa tard, malament. Qui va anar molt lluny també va ser la mateixa fiscalia amb un fet excepcional, sortint i justament posant de manifest tota una sèrie de coses que no els estaven agradant de com estava fent-ho el jutge. Perdoneu-me, sortint amb una roda de premsa, que era com cosa si... Cosa que també és molt poc freqüent, sí. La fiscalia iniciés una gira, una cosa semblant. Va, sí, a més amb la fiscal encara molt, present. Molt sorprenent. El fiscal encarregat del tot cas. Tot l'estaf d'anticorrupció. I tot l'estaf d'anticorrupció. I, i la fiscal en cap, la Teresa. Vostè, que és una dona de lleis, això també li devia sorprendre sobre manera. No ho he vist gaires vegades, malgrat que des que hi ha la fiscal en cap potser actua més ella així, la Teresa Conte, que és una excel·lent fiscal en cap, sí, bé, coincidim, no? Aprofito per dir-ho, no? I bé, va estar bé una mica per demostrar la postura de la fiscalia i suposo que la seva postura de sortir ella personalment era per dir, no són només els fiscals, encara que els que estem al món del dret sabem que tenen teòricament obediència jeràrquica, cosa que no tenen ells, els jutges, i la veritat va ser una mica, l'opinió pública jo crec que ho va entendre, jo crec que ho va entendre, que va ser una cosa també pedagògica, que fiscalia digués no estem... Sí, jo estic totalment a favor, era necessari que s'expliqués la fiscalia de banda. També hi ha hagut algunes veus, alguna gent, algun mitjà de comunicació que diu que no, que tot això no ha de passar, que ningú s'ha d'explicar, que la justícia ha d'actuar amb silenci, i que ningú ha de dir si us fa bé o fa malament. Els ciutadans no estan ben informats i no poden treure les seves valoracions. Per què en silenci no? Jo crec que fins i tot les vistes, ell que està en una sala de l'audiència, no, doncs, vista pública, o sigui, d'alguna manera, la població té que controlar com va la justícia, no controlar amb el sentit de fer-lo anar d'un costat o l'altre. Ara vull matitzar una mica el tema, és a dir, si a partir d'ara, suposem, extrapolem les coses fins a les últimes, si a partir d'ara les sentències dels jutges són criticables pels altres, podríem no acabar mai, eh? No, però no acabar mai amb delictes comuns, amb temes a vegades peregrins, d'enemistat personal i de dir, no estic d'acord amb com aquest jutge està fent... Ja sé que en aquest cas hi ha unanimitat, però la porta que s'obre és un possible guirigall, eh? Segurament en el punt d'equilibri està lo just, no? Ni criticar-ho tot, ni silenci absolut, no? Omertà, aquí no cal dir res. Home. També diguem que no hi ha gaires casos com aquest, també. No. El matí de Catalunya Ràdio, amb Manel Fuentes.